Pasqua, l'antiga, que és la que les llegendes conten des del 14 i 15 d'any segle, d'any 16 després de Jesucrist, que és la massa de coca d'ovada amb ous durs, que és la típica, perquè abans no hi havia dolços, no hi havia pastisseria, i es feia el forner, feia amb masses sucrades o amb mel o amb sucre, es feien les masses sucrades, amb ous dolços, perquè era la costum de les mones de Pasqua. Aquest any les que han tingut més èxit han sigut les mones que són les antigues, les de massa d'ovada amb ous durs. Per dos factors, primer per el factor de l'economia, perquè són més econòmiques, i segon perquè la gent, amb la comunicació que els hem donat i amb tot el mantingut d'informació que han rebut aquí a la botiga, per al nostre personal intenten oferir-li tradició, cultura. Nosaltres som els únics que podem oferir aquesta qualitat antiga perquè nosaltres tenim l'experiència. En aquest cas, en persona pròpia puc parlar. Els Dorinos de Pasqua han estat molt ben liats, com cada any, perquè tenim que fer bastants preparatius perquè tot el dia de Pasqua tothom tingui la seva mona. Les expectatives de vendes s'han complert a la perfecció perquè inclús més s'han augmentat quasi un doble.